Felicitats al filial del Salou, al Salou Futbol Sala B, que ha pujat a la tercera divisió, mentre que el Torredembarra Futbol Sala, el club Futbol Sala Torredembarra, haurà d'esperar possibles compensacions com a millor tercer, això sí, de la divisió d'honor catalana. El Torredembarra va fer la feina en la visita al camp del líder, l'Amposta, a qui va superar per 4-5. Bon partit dels torrencs, malgrat passar per aquesta pista del campió de la Lliga, una Amposta que, això sí, ja tenia l'ascens al sac. Amb aquest triomf es garanteix aquesta tercera posició i mentrestant el Salou, el segon equip del Salou que fa història competint el curs vinent en categories estatals a només un esgraó del primer conjunt de la capital de la Costa Daurada. Triomf del Salou davant l'Alcallà, que encara disposava també d'opcions matemàtiques d'acabar com a tercer. Calculen des de Torredembarra que caldrà esperar uns 20 dies per saber si alguna renúncia permet que també pugi el Torredembarra, que acumula 3 ascensos en només 5 anys d'història.